El matí de dissabte ha començat amb moltíssimes activitats esportives repartides per tot el poble. D'una banda, torneig de pàdel al complex esportiu. Bàsquet 3x3 a la plaça Maria Sabater. Activitats esportives diverses com futbol 7, tennis i volei platja al Club Esportiu de Valldoreix. I el que ja és una tradició, els jocs tradicionals a la Rambla Mossèn Cinto Verdaguer. Els més petits han pogut gaudir, per exemple, d'una passejada amb cavall, de bitlles i de tennis. I una novetat d'aquesta festa major és que Valldoreix se suma a les celebracions pel tricentenari i ha organitzat una fira que porta per nom 1714, una fira d'alimentació on, a més, hi havia quatre soldats vestits amb la mateixa roba que portaven aquells que van lluitar per defensar Barcelona de les tropes borbòniques. A més, hi ha hagut la Fira d'Entitats de Valldoreix, és a dir, totes les activitats i associacions del poble que han sortit a la plaça del Casal per explicar quina és la seva activitat. Entre d'altres, el grup de teatre Espiral, que aquest any han creat un taller infantil de teatre. El teatre Espiral Creixent, que iniciarem aquest mes de gener de 2015, any en el qual Espiral celebrem els 25 anys, i que seria molt maco que en aquest 25è aniversari iniciéssim aquest Espiral Creixent, que seria la cantera de l'Espiral, que esperem no pari de desenvolupar-se. I la Coral Harmonia, que per la seva banda ha creat un cor infantil. La coral dirigida per la Rosa Maria Garriga, per nens de 4 a 14 anys. A la plaça del Casal es van entregar també els premis dels guanyadors dels cartells d'aquest any de la Festa Major de Valldoreix. I a la Nou de Cultura hi ha hagut exhibició de boc i a l'esport que practiquen els membres del centre ASDI. Un d'aquests és el campió mundial d'aquest esport. I aquest any, com a novetat, el Casalet i la botiga El General de Begudes han organitzat un tast de cerveses artesanes. Un sommelier ha explicat les característiques generals d'aquesta beguda i el procés d'elaboració, i els assistents han pogut provar 3 cerveses belgues i 3 cerveses artesanes. I a l'església protestant hi ha hagut un concert de gospel a càrrec del grup Gospel Trick. L'església ha estat plena de gom a gom. Hi ha hagut una gincama popular en què els participants competien en grups de 4 i que ha constat de 5 proves, entre elles proves de punteria, d'equilibri, proves d'aigua o curses de sacs. I com no podia faltar en una festa major de Valldoreix, hi ha hagut una representació del grup de teatre Espiral, que ha representat 2 obres curtes, La Moños i Dol de Livio. Vostè se sacrificaria? No. Vostè es casaria a mi per complir una missió? Tampoc. Per què, nen amics? Tampoc, pobreta. Per salvar la casa? Per salvar la casa, bueno, però perquè la casa hi és vostè. Si la casa fos buida, no la voldria. La nit de dissabte, com sempre, sardinada popular a càrrec de l'Associació de Veïns Progressistes. I per tancar la nit, festa jove. Primer amb el grup Bremen, que ha tocat diverses cançons de pop folk català. I després han arribat els Búhos, un grup també d'aquí, de Catalunya, molt reconegut, que han fet aixecar el públic, que es coneixia moltes de les seves cançons. I